Que no passem calor. Terrassa commemora el quart aniversari del projecte Art Llibre, una novedosa proposta de lliure intercanvi de llibres que aprofita els arbres caiguts per la ventada del 2014. Els troncs dels arbres s'han reconvertit com a punt on deixar-hi els llibres que ja s'han llegit i escollir lliurement alguns dels títols que interessin. L'acte ha estat d'agraïment als voluntaris de les entitats pel manteniment i projecció del projecte i ha comptat amb un emotiu record per la desapareguda tècnica de l'Ajuntament Jordina Papaseit, molt involucrada en la iniciativa. L'objectiu era això, no? Que la ciutat disposi d'una biblioteca pública, no? D'una biblioteca lliure, on els ciutadans puguem deixar i trobar llibres, no? Des de la pràctica de la generositat, des de la pràctica de la sorpresa, des de la pràctica del civisme, no? De la col·laboració, i la veritat és que això ha funcionat, no? Al principi ara la ubicació està funcionant molt bé, tots els arts llibres a les diferents ubicacions on es troben estan funcionant molt bé, hi ha un equip de voluntaris vinculats a aquestes entitats que en fan el seguiment. Veiem que hi ha una bona utilització per part de la ciutadania. La iniciativa va sorgir d'Àgora Terrassa, un espai de diàleg i participació que ara fa 4 anys aportava propostes per dinamitzar la ciutadania i optimitzar l'espai públic. L'Art Llibre de davant la Biblioteca Central va ser el primer que es va instal·lar, junt amb el de la Biblioteca de Francesc Macià, els Amics de les Arts del Quadrant Punt Zero i el Parc de Sant Jordi. Ara s'estudia posar un nou Art Llibre al Parc de les Nacions Unides, que vindria a sumar-se als 8 que ja hi ha repartits per la ciutat. La xarxa Art Llibre la formen diverses entitats agrupades a l'Associació d'Entitats per la Inclusió i amb la col·laboració d'Amics de les Arts, la xarxa de biblioteques i la gestió d'espai públic de l'Ajuntament.